Som a Vilajuïga, el celler Espel, un celler que amb només 10 anys de vida ha apostat fort per la modernitat, per la innovació i per la cultura. Anem a veure què ens expliquen? Som-hi! Un dels noms propis de la denominació d'origen empordà és, sens dubte, Espel. Hem vingut fins aquí per conèixer de primera mà aquest celler que es caracteritza per la seva sensibilitat cultural. Des de la influència de la tramuntana a la vinya o la recuperació de varietats autòctones fins a l'estalvi energètic o l'exportació, Espel veu de la cultura empordanesa amb la vista posada al futur. Hem quedat a la sala de barriques amb en Xavier Cepero, director general d'Espel. Mira, l'Espel és una empresa molt jove que, i bàsicament nosaltres aquí el que volem és enfatitzar la rauxa de l'Empordà. L'Empordà és una terra on hi ha la tramuntana, on tenim diversitats de varietats autòctones com el Lledoner Roig, tenim Garnatxa Gris, tenim varietats plantades sobre pissarres molt antigues, carinyenes de principis de segle, i aquesta rauxa del paisatge, de la pintura, tot això és el que representem una miqueta, volem enfocar l'Espel. Som a la sala d'exposicions encapçalada per la imatge distintiva del celler, obra de Mariscal, que a més és el dissenyador de totes les etiquetes dels vins Espel. I és que una de les vies que han trobat per apostar pel caràcter únic de l'Empordà ha estat la cultura. A Espel, en el celler, es respira cultura només d'entrar per la porta. Aquesta vinculació tan forta amb el món de la cultura, arrel de què ve? Mira, Espel és una empresa que des del primer moment varen decidir que havien de reflectir el que és l'Empordà. I l'Empordà és una terra de pintors, és terra de paisatge, és terra d'artistes, és terra d'escriptors. I nosaltres aquesta idea de reflectir aquesta diversitat de persones intel·lectuals que tenim a la zona, l'hem volgut reflectir amb aquestes imatges. Nosaltres representem la pintura amb les nostres etiquetes i volíem obrir el celler a un espai a què els artistes es poguessin expressar. I d'arrel d'això fem una quinzena d'exposicions anualment, fem 5 o 6 concerts a l'any, fem xerrades, fem un cicle de xerrades, tenim conferències amb escriptors, amb cuiners, amb sommeliers, amb periodistes. Espel produeix 500.000 d'ampolles anuals, de les quals un 65% està destinada a l'exportació. La diversitat de la finca permet a Espel elaborar 4 vins negres, 4 de blancs, 4 dolços i un vi escumós, tots ells designats amb un nom que els lliga al seu origen. Ens trobem a la botiga del celler Espel i a mi m'agradaria preguntar-li al Xavier d'on venen aquests noms tan originals dels seus vins. Mira, nosaltres tenim vins que, amb etiquetes que reflecteixen una miqueta la zona de l'Empordà. Mira, nosaltres tenim aquest, per exemple, el Sauló. Sauló és el nom que rep el granet que té tendència a meteoritzar-se. Són vins que sempre són fins i elegants. El Camp dels 15 Roures, el de les Terres Negres, el Camp de les Terres Negres, que el representa un àngel baremador. Confiem que la barema ens la fes un àngel. Tenim el Cava, que seria l'Escotorit, que Escotorit a la zona de l'Empordà seria un nen eixerit, no? Aquesta idea de frescura que ens donen les bombolles del Cava. Vins com el Coma Bruna, que la Coma Bruna, el turó de terres marronoses, o rosats com el Coralí, que parlen del color del vi. Aquesta idea de que els noms tinguin tendència a recordar d'on venen i què volen ser.
En Xavier ens du fins al Mas Espelt, des d'on gaudim d'una panoràmica privilegiada de la zona que ens ajuda a comprendre la diversitat i alhora l'especificitat de la terra i dels vins de l'Empordà. Mira, nosaltres, i a l'Espel en el nostre cas, nosaltres tenim els tres tipus de terrenys principals de la denominació d'origen. Tenim els extrems, la zona de Roses, la zona de Cadaqués, la zona del Cap de Creus, que serien pissarra, la zona de l'Albera, que està aquí 4 quilòmetres del poble de Rabós, que també serien pissarres, on tenim carinyenes molt antigues de principis del 1900, i després les zones d'aquesta on estem avui, que és Vilajuïga, que són granits, sauló, aquest tipus de sauló que té tendència a meteoritzar-se, un granet que es torna sorrenc, i després les zones de la vall que ens donarien terres una mica més grassos, que ens fan vins unes boques una mica més plenes. Tot el que planto sobre sauló em dona finès, tot el que planto sobre Licorella em dona estructura, i tot el que planto a la vall em dona vins rics, amb volum. Aquesta imatge que ens té, que tenen a l'exterior d'un Empordà modern, actual, que té força, com enganxa amb la tradició de l'Empordà? Mira, semblaria contradictori, però no és així. La modernitat el que ens ha ensenyat és entendre millor el que tenim, el nostre patrimoni, de les nostres varietats, com treballar-les, com cuidar-les, tot això ho hem après a través d'una tecnologia, d'una manera d'estudiar, d'anar a la universitat, els nostres enòlegs, tot aquest coneixement que avui tenim ens permet treure el millor d'allò que tenien els nostres pares. Llavors, avui nosaltres coneixem millor les terres que mai, coneixem millor les varietats de sempre que mai, i nosaltres a l'Empordà tenim la sort de tenir una climatologia privilegiada. No ens en oblidem que l'Empordà és la primera zona vitícola peninsular, perquè els grecs aquí en aquesta bahia van instal·lar la primera ciutat fa 2.500 anys i ells van portar el primer cep de raïm del món a aquesta zona, a aquesta part del món. Llavors nosaltres avui tenim coneixement per treure el millor de les nostres varietats i dels nostres vins. L'Empordà és una zona que és molt diversa. És una zona, curiosament, amb la tramuntana tenim molta sort, perquè la tramuntana ens ha donat, és un antisèptic perfecte, fa que el raïm sempre estigui sa, sempre tingui aquest potencial màxim, no?, d'extracció. Espelt compta amb 250 hectàrees de vinya, que corresponen al 12% del total de la denominació d'origen Empordà. Ens hem volgut acostar fins al Cap de Creus, amb el mar de referent, per conèixer un curiós experiment realitzat pel celler. Xavier, explica'm això del celler submarí. Mira, el que vàrem fer és que nosaltres veníem aquí a treballar cada dia i vèiem el mar, i un dia van dir, bueno, i si agaféssim unes ampolles i les fiquéssim al mar a veure com evolucionen, no? Quin tipus d'envelliment tenen, com els afecta. I el que vàrem fer és que vàrem fer unes gàbies especials, vàrem ficar unes ampolles, ens vam anar enmig del mar, les vàrem ficar a 17 metres de fondària, les hem tingut 450 dies, les vam anar a pescar amb uns amics, ens vam anar a pescar-les ara fa uns dies, i vàrem fer una cata on la idea era veure, comparar aquell mateix vi amb el vi de la mateixa anyada que teníem guardat al celler i veure com havien estat les evolucions, si el vi evolucionava més ràpid o menys, si com afectava el tipus de tapat, com afectaven les varietats, si les criances o no, si vin jove o no. I va ser un tast molt, molt interessant per conèixer una miqueta què passa en aquest ambient, entre cometes, tan hostil, no?, com és el fons del mar i tan desconegut. No? I quines conclusions vareu treure? Les conclusions són que la temperatura al fons del mar on estaven les ampolles era d'una mitja de 16 graus, és una temperatura molt baixa, els vins han evolucionat més bé a dintre del mar que fins i tot els que teníem al celler, perquè la temperatura és molt més baixa. En ple Parc Natural del Cap de Creus, des d'on copsem la Badia de Roses, el Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà, Empúries, l'Escala i les Illes Medes, en Xavier ens explica la feina que estan fent en aquestes terres. Tenim una finca, que de moment són unes 20 hectàrees de vinya, que el que hem fet amb les autoritats del parc, hem fet aquesta idea de recuperar el que sempre havia estat. Era una vinya, havia una vinya antiga, i el que hem fet és reintroduir la vinya després de la filoxera. I amb les autoritats del parc recuperem la vinya, estem recuperant, com pots veure, alguns dels arbres del Cine Sureda, estem recuperant algunes de les oliveres i deixem algunes zones per pastura. Tenim algunes vaques que venen de set cases, baixen a l'hivern a pasturar a prop del mar. Llavors estem reintroduint varietats, garnatxes, algú de Monestrell,
algo de Sirà, reconstruir la parcel·la a les finques. Nosaltres, el moviment de pedra seca que hi ha a tota la zona, estem parlant del Cap de Creus, diuen que té 30.000 quilòmetres d'antigues feixes. Nosaltres estem reconstruint algunes d'aquestes feixes, aquestes parets que són... s'has de saber tallar la pedra, l'has de saber col·locar. Nosaltres tenim tres persones que fan aquesta feina des de fa els últims 4 anys, que estan fent reconstruint cases de vinya, reconstruint paret, reconstruint feixa, reconstruint recs d'aigua, com en aquelles finques del fons. Heu recuperat vinyes, heu fet criança submarina d'ampolles, teniu molts de lligams amb la cultura. Quin és el proper pas, el proper repte? L'ESPEL ara està en un moment en què el que es planteja molt és el tema de fer microvinificacions. O sigui, el nostre gran pas serà vinificar per parcel·les, serà vinificar per espais. Volem vinificar la zona del Cap de Creus per separat, volem vinificar les zones de Cadaqués per separat, les zones de la Serra de l'Albera per separat. Estem en una fase en la que volem separar tant com puguem per tenir producte amb molta personalitat de cadascuna de les zones, zones empordaneses. Fer vida parcel·la? Seria l'objectiu, vida finca. Vida finca, terroir, microclima... Aquesta és la idea.